penso primer de tot que hem vist un molt bon partit de bàsquet, un molt bon derbi per l'últim partit abans de les festes. Penso que la gent que s'ha apropat al Palau ha gaudit del partit, de la intensitat dels dos equips. Penso que no hem fet una bona posada en escena. Girona ha sortit molt millor, tenint clar on ens volia fer mal i ho ha aconseguit els primers minuts. Penso que a partir de mitjans del primer quart hem reaccionat, hem mostrat més solidesa a nivell defensiu, ens hem trobat més de cares a nivell ofensiu, de cares a cistella, i penso que fins als últims 5 minuts hem fet un molt bon partit, hem competit davant d'un dels millors equips, per no dir el millor, de la Lliga, i contents, una part de contents del treball de les jugadores, del treball del grup, del treball de l'equip en general. Però bé, sí que és veritat que els últims 5 minuts estan amb el 53-55, se'ns han acabat les forces, Girona no ha deixat d'apretar, sobretot a la línia exterior, que ens ha penalitzat molt la nostra fluidesa en el joc entre les exteriors, i bé, penso que al final és una victòria merescuda per elles, però ja dic, molt content de les meves jugadores, de l'esforç que han fet, del treball que han fet, i de la intensitat, perquè en els primers minuts, com deia, Girona estava passant per sobre nostra i hem sigut capaços de reaccionar, i en altres moments del partit que se'ns ha complicat una mica també hem seguit donant el callo, seguint treballant, confiant en les companyes, amb l'equip, i davant d'un equip tan potent físicament, amb tantes peces que no baixen el nivell en cap moment. Doncs penso que estem contents. Evidentment voldríem haver acabat guanyant, evidentment, que per això hem vingut aquí, però ja pensar a descansar aquests 2 dies de 24 i 25 i ja 26 al matí ficant-nos a treballar, a entrenar i viatjar cap a Araski amb la mentalitat de fer un partit com el d'avui, intentar aconseguir la següent victòria, la 6a victòria, i esperar l'última jornada a veure com acaba la primera volta. La veritat és que sí, que en aquests entrenaments d'aquesta setmana ja hem vist cosetes, però sí que la posada en escena que ha tingut avui és per estar contents. Evidentment hem de millorar coses, ha d'anar entrenant amb l'equip, però per ser el primer partit d'ella amb nosaltres, una valoració més que positiva. Però com dic sempre, ella ha destacat en molts moments del partit, ens ha mantingut a nivell de punts, de generar, però sense el treball de les altres jugadores això no seria possible. Per tant, contents per aquest debut, però sobretot per la solidesa que hem demostrat en molts moments darrere. Hem deixat un equip amb una anotació menys els últims 4 minuts, que ens han fet aquest parcial de 2-0, però amb un tanteig molt baix. Per tant, segueix parlant molt bé del treball que està fent el grup, i llàstima que se'ns hagi acabat la benzina a davant per poder competir fins a les últimes possessions. Felicitar Girona per la victòria, per la temporada que estem fent, i res, ens veiem a la tornada al Palau.